Hola, hi ha algú? Tan sols si creus, apareixen. Espera, no tinguis por, no et vull fer res. Però si no hi creus, desapareixen. Júlia, on ets? No tenen preocupacions. No saben què és el dolor. Diuen que només quan som nens podem veure-les. A vegades succeeixen coses inexplicables, coses que si no hi creus mai esdevindrien. Jo les he vist i no són com nosaltres.